La pandèmia afecta tots els estrats de la societat, però on també ha suposat un gran daltabaix és als centres de menors, als CRAE. Infants i adolescents conviuen amb educadors i amb altres professionals en aquests centres residencials d'acció educativa. I el seu funcionament, ja complex de per si, es va veure alterat amb l'arribada, Edgar, de la Covid-19. Exacte, parlem dels efectes de la pandèmia en aquests centres, però també volem conèixer com és la vida allà dins, com es gestiona i quins són els principals reptes. I qui millor per parlar-ne que dues persones que ho coneixen de primera mà. Avui ens acompanyen el Manel Rojas, ell és educador social al CRAE a Lima, d'Intres, i la Cora Martínez, que al seu dia va estar justament tutelada per l'administració. Bona tarda a tots dos i molt benvinguts a la línia. Bé, Manel, arrenco amb tu. En primer lloc, què vol dir un centre de... O sigui, expliquem conceptualment què són els CRAE. Els CRAE és un centre residencial d'acció educativa. Viuen les noies amb un règim que dormen i passen el dia com faria una persona a casa seva. Amb la complexitat que això vol dir, perquè en el nostre cas són 18 noies i heu d'entendre que 18 noies adolescents dintre un centre complica una mica la vida, no? Com heu passat la pandèmia? Com l'esteu passant? Com va ser el confinament en aquest centre? Com has esmentat abans, un daltabaix, perquè vam... Per una banda, totes les informacions que ens arribaven, des de Sanitat, que era una cosa que anava a causar-nos infeccions i que anàvem a... I llavors teníem tots els educadors, els treballadors, de com plantejar, assegurar que no podíem entrar res al centre, com plantejar una vida dintre, que hi havia mínim 20 persones allà dintre, a estructurar el dia a dia, a estar-nos amb les noies des de que s'aixequen fins que van a dormir, com va passar amb la població general, que vam trobar que ens anaven a estar a conviure. Per una banda era aquesta, i per l'altra, amb totes les noies que conviuen, adolescents, que d'un dia a un altre li vam dir no podeu sortir i aquí estigueu vosaltres fins que ens diguin, no? I saludem també la Cora. Bé, ja l'havíem saludat, però Cora, tu ara tens 24 anys, en fa 6, fins fa 6 vivies en un CRAE. Com recordes aquesta experiència? Com va ser? Clar, llavors no hi havia pandèmia, vull dir que la situació era ostensiblement diferent al que explicava ara mateix el Manel. Clar, per mi era com casa meva i era una casa gegant, més gran que les habituals, no? I comparties la vida amb 25 nens més o menys, nens i nenes, i res, el CRAE on estava jo estava estructurat d'infantil, que hi havia més vida en comunitat, i després, quan ja eres una mica més gran, a partir dels 15, passaves com a un piset més petit que convivies amb 8 nanos, però cadascú ja estava més encaminat al seu procés individual. Mantens contacte amb les persones amb qui vas conviure? No, ara mateix ja no. Amb alguns educadors sí, però amb els nens i nenes ja no. Ara ho has dit, que era com casa teva, allò, no? Quins sentiments tens cap als centres on vas estar? Que en principi vas estar en 2, tinc entès, no? Vaig estar en 2, però en el primer que vaig estar era més petita, i llavors no tinc tant record, però en el segon que vaig passar tota la meva adolescència allà, per mi van ser la meva família i quan ho recordo per mi és com casa. I has tornat? Vaig tornar, sí. He anat tornant, però clar, és un procés que la gent va marxant. Llavors, quan tornes, ja no és el que era. Llavors ja... Clar, ja no hi ha els que van conviure amb tu. Manel, perquè ella deia, era la meva família, era casa meva. Vull dir que la vostra feina, a banda d'educativa, és una feina d'acompanyament emocional. Els menors arriben a un CRAE per diverses situacions i per diverses casuístiques diferents, oi? Sí, nosaltres, no entenem qualsevol professional de l'àmbit social en el que tingui un frec a frec amb una persona no s'entengui sense un vincle. Llavors, és molt important tota la part afectiva que es pugui donar. Com ho feu? Com ho fem? Com acompanyeu, efectivament? Efectivament, en principi s'ha de crear un vincle amb aquesta noia o amb el noi. Parlo de noies perquè estic en un centre de noies. Però quan elles arriben, normalment solen venir enrabiades, emprenyades amb el món, i
és conèixer la persona, com es presenta i nosaltres com som capaços de poder acompanyar-les i ajudar-les en aquest procés. I Cora, tu quan vas arribar estaves emprenyada amb el món? Una mica, sí, i no entenia res. I llavors convius amb persones potser que tenen algun... O sigui, que tenen necessitats educatives especials, per dir-ho d'alguna manera, no? I és una cosa que no estàs acostumat a conviure. I llavors, clar, jo vaig entrar amb 13 anys i no entenia res. I llavors sí que t'emprenyes amb el món perquè no entens el per què. I a nivell social, t'has trobat amb prejudicis justament pel fet d'haver passat per aquests centres? Sí, en general, jo estic en una associació que es diu UGEC, que som tots extutelats, i quan parlem ens adonem que moltes vegades, quan dius que has passat per un centre, estàs com criminalitzat, i llavors sempre es pensen que has fet alguna cosa, i et diuen, però què has fet? I en realitat no hem fet res nosaltres, no? Que és com que hi ha molt estigma, perquè no es diferencia entre CRAE i CREI, que els CREI són els centres residencials d'educació intensiva, que no és com l'altre. Clar, fa uns dies vam tenir notícia d'aquest atac racista a aquest altre centre, que no té res a veure tampoc amb els CRAE, a Torredembarra. Clar, aquí hi ha un denominador comú, que són menors que estan tutelats per la Generalitat, però també hi ha una base d'estigmatització social en tots els casos. Per què passa això? Hi ha molts motius. Hi ha interessos, jo crec, de posar en el centre, en el focus, aquest tipus de població. I també els mitjans de comunicació, segons quins mitjans de comunicació, també preten per la notícia, per l'escàndol, per jutjar una situació en la qual no crec que sigui d'aquesta manera. M'entens? Tot el que interessa políticament es juga amb aquesta població i no miren com estan, com es situen i com han vingut aquesta gent. Doncs va, aclarim conceptes. Marta, explica'ns què és la tutela administrativa. Sí, els hem d'aclarar, Jessica, perquè és que moltes vegades quan sentim notícies sobre els centres de menors no acabem d'entendre quin és el procés que fa que un menor d'edat, un infant, un adolescent acabi tutelat per la Generalitat. Doncs expliquem, com dèiem, el procés. Tot comença amb un expedient de desemparament. Aquí és quan l'administració detecta que hi ha el cas d'un menor d'edat que no viu en unes circumstàncies que li permeten el seu correcte desenvolupament. Aleshores, consideren que cal separar-lo del seu entorn familiar per tal de protegir aquest menor d'edat. S'estudia el cas, es tramita aquest expedient de desemparament i quan surt la resolució de desemparament, aleshores s'inicia la tutela. Quan s'inicia l'expedient de la tutela, l'administració passa a tenir la tutela d'aquest menor d'edat. I això què vol dir? Doncs que a partir d'ara és l'administració qui ha de garantir i ha de defensar els drets d'aquest menor d'edat i també ha de decidir les mesures d'acolliment d'aquest menor, és a dir, on ha de viure. Hi ha una opció que és que visqui en un entorn familiar. Pot ser en família extensa, pot ser amb tiets, pot ser amb avis, amb altres familiars que no eren amb els que convivia, però també pot ser que visqui amb una família aliena, amb una família d'acollida. I l'altra opció és que visqui en un en un centre residencial, que és el tipus de centre justament que estem explicant avui. Però en paral·lel a aquest procés hi ha una altra via, que és la de l'expedient de guarda. Què és l'expedient de guarda? Doncs bé, pot iniciar-se quan és la pròpia família, els pares d'aquest menor d'edat, quan per causes de força major consideren que no poden fer-se càrrec del seu fill o filla i li demanen a l'administració que n'assumeixi la guarda. També pot ser que sigui un jutge qui inicia aquest expedient de guarda, aleshores estem parlant d'una guarda judicial. En qualsevol cas, aquest menor d'edat viu en un CRAE i és la Generalitat qui en té la tutela. Hem explicat, doncs, tot aquest procés que pot portar un menor a viure en un CRAE. Però aprofito per preguntar-vos, Manel i Cora, què creieu que s'hauria de fer perquè no associéssim els CRAE, com dèiem abans, amb la delinqüència, que hi hagués aquesta confusió. Què podem fer per entendre millor què són els CRAE i com funcionen? Jo crec que és normalitzar-ho, no? Quan s'expliquen els diversos tipus de famílies que hi ha, començar a parlar que hi ha persones que viuen a CRAEs i que és igual de normal que un nen que viu amb dues mares, un pare i una mare. Jo crec que s'ha de fer pedagogia. A part de visualitzar, és explicar que, com has comentat, és un sistema de protecció. No és que aquest nen o nena ha comès, ha fet alguna cosa i se'l separa i llavors a sobre, a més, te separa la família i ets tu qui pateixes tot l'estigma, el càstig,
I ens arriben molts nanos amb aquest plantejament perquè així se'ls hi traspassa. Bé, avui estem coneixent el cas de la Cora, recollim, Marta, també altres testimonis. Exacte, perquè en els últims anys han arribat a aquests centres de menors molts estrangers que arribaven sols al nostre país. Eren joves migrants sense referents. I la Verònica Rama ha parlat amb un d'ells. Bilal, aquí tenies 16 anys, és la fotografia que et van fer el primer dia que vas entrar en el centre de menors. Aquí veig la data 16 de gener de 2017. Et veig somrient. Quina sensació vas tenir a l'entrar en el centre de menors? Buena sensación porque al entrar pues me acogieron bien y me hicieron las cosas bien conmigo, me explicaron todo, por eso ya me sentía entendido donde estoy, por eso me he sentido bien. Com vas arribar al centre de menors? Explica'ns la teva història. Bueno, yo soy de Marruecos, pues de un día a otro cuando veía que mis objetivos o mi futuro en mi país se ve muy difícil y muy lejos, pues decidí coger una patera y cruzar el estrecho y venir a este país. Fue pocos días antes de la fecha de ingresar al centro porque ya decidí ir y tal. Y fue ir a Barcelona porque como tengo un familiar ahí, pues es porque está ahí, pues me puede dar consejos, verlo de vez en cuando, por eso decidí venir a Barcelona. Clar, tu vas marxar al Marroc, que la teva família no sabia que venies a Espanya i com venies, i al cap de pocs dies entres al centre de menors. Sí. Com era el teu dia a dia allà? Pues el día a día sí, al principio se hace difícil porque ya tenías una libertad, todo bien fuera, pero en el centro hay unas normas, hay un horario, hay una rutina, por eso al principio sí que se hace difícil, pero después ya te acostumbras y ya vas adaptando a la situación donde estás. I després canvies de centre, ¿no? Claro, después a otro centro que más autonomía, porque el primer centro es más cuando primera vez vienes y después otro centro para tú puedas cocinar, tú puedas decidir, hacer algo por la tarde a tu cuenta, ya es más autonomía, ya el otro centro, por eso. I quan arriba als 18 anys, què passa? Cuando llegas a los 18 años ya es la vida real, en este país 18 tú puedes decidir, hacer lo que quieras. Por eso fue muy difícil porque de un día a otro ya tienes que hacer la comida por ti, ya despertarte tú, no como el centro te despierta una educadora, ya tienes que ir al 100% de la autonomía y fue un poco difícil, pero sí que he ido esforzando y tal, y haciendo las cosas buenas, pues se puede conseguir las cosas y los objetivos, sí. I ara què fas? Què és de la teva vida? Pues ahora estoy trabajando en una empresa del sector metal, de control de maquinaria y todo eso, y bien, pues... Vius aquí a Lleida, en aquest pis? Sí, vivo en Lleida, este piso, compartiendo con chicos que han estado en la misma situación que yo, que un día a otro hemos decidido vivir juntos y nada, y ahora estamos aquí y bien. I quan expliques el teu cas, com ho has fet amb mi, una persona que no et coneix i li dius que has estat en un centre de menors, tu notes que les persones et jutgen? Sí que depende de quién, si no está muy informado, sí que al principio, hostia, porque la idea como la sociedad es como si has estado en un centro es como que has hecho y no siempre es así. La gente pues generaliza un poco. T'has arrepentit en algun moment d'haver vingut aquí? Pues la verdad para mí no me arrepiento porque todo ha sido aprendizaje, cosas nuevas, aprender otro idioma, que ya es un poco poder tener un trabajo, poder ayudar a la familia, un poco a lo nivel general, pues fue muy bien. Conocer gente nueva, otra cultura, todo es más, todo es asumir. A tu, quan t'agradaven molt els números, volies estudiar econòmiques quan vas arribar aquí, però la teva experiència al centre de menors t'ha canviat les prioritats. Claro. Ara què t'agradaria fer? Ahora me gustaría más tirar por el sector social, por el hecho de lo que he vivido y porque creo que puedo ayudar a los chicos que están en la misma situación que yo, por eso... Sí que al principio pues te gustaría hacer algo, pero a lo largo pues cambian tus objetivos, las circunstancias y todo, por eso he decidido yo tirar un poco por ese sector, sí.
Doncs gràcies per explicar-nos la teva experiència i per demostrar-nos que no hem d'estigmatitzar a ningú pel fet d'haver passat per un centre de menors. Gràcies. De nada y para vosotros. Manel, la majoria de casos acaben tan bé com el del Bilal? Bueno, hi ha casos i casos. Ens depèn de quin recorregut tingui aquesta persona, quin plantejament de vida i quins recursos personals tingui. Cora, tu el dia després, el dia de fer 18 anys, suposo que ja vas sortir del centre, com va ser? Doncs jo recordo que el dia d'abans estava fent les maletes, les tenia totes ben preparades i els 18 em van acompanyar a un pis d'extutelats, que és com que és a la ciutat de Barcelona, jo perquè soc de Barcelona, i és una mica més econòmic, i una educadora meva em va acompanyar allà i va ser adéu i ja està. I com és la transició? Hi ha un acompanyament també? Depenent del cas. En el meu cas, vaig viure en un pis d'extutelats, que sí que hi havia com un seguiment. Si tenies cobert, diguéssim, l'habitatge. Sí, perquè cobrava una prestació d'extutelació. La cobra tothom, aquesta prestació, Manel? No, depèn del temps que estigui tutelada la persona. Hi ha una ajuda si no arribes a aquests mínims, que són de 4 mesos, però si portes més d'una temporada llarga amb un CRAE, sí que hi ha ajudes fins als 21 anys. Aquest és una mica el procés que segueix. Cora, tu que l'has viscut, creus que hi ha alguna cosa que es pot millorar? Perquè una cosa és econòmicament, que pots estar més o menys cobert, però efectivament... Jo crec que es poden millorar de les dues bandes. Efectivament, sobretot, perquè tu passes de conviure amb moltes persones i amb uns referents i passes a compartir pis amb gent desconeguda, que és tot un procés. I moltes vegades no et donen el suport psicològic o així, però econòmicament també, perquè et donen una prestació de 600 euros i depèn de la ciutat, si no et donen la beca de la universitat o moltes més variants, potser la perds també. Llavors és com que tens pressió al no perdre la prestació a tot en general. Cora, vosaltres heu creat la Unió de Joves Extutelats de Catalunya. Amb quin objectiu? Crec que en concret és per demanar que es faci com un pla individualitzat dels casos, perquè ens tenen com en general, i no tenen no posen un focus individual dels casos. Llavors, et trobes amb persones migrants que els estan demanant els mateixos requisits que nosaltres i potser el que necessiten és aprendre bé l'idioma i no el pots estar exigint a la universitat si no sap bé el castellà o el català, I això, i sobretot també fer xarxa entre nosaltres i fer-nos suport. T'has sentit sola en algun moment? És una pregunta complexa, però et diria que sí. Jo tinc la sort de tenir família extensa i un cercle d'amics que em fan suport, però moltes vegades és com una mica més complicat perquè no és una cosa de la quotidianitat, I llavors sí. Costa, però es va treballant, I des de l'UGEC és com un punt fora això que podem ajudar-nos entre nosaltres. Ara comparteixes pis, oi, Cora? Sí. Doncs moltíssimes gràcies per haver compartit també aquesta experiència, la teva, i Manel, per haver-nos obert també les portes dels centres. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Bé,